En el vídeo de, en aquest vídeo us volem presentar el quadre de fraccions unitàries. Llavors, el quadre de fraccions unitàries són un conjunt de barres de diferents colors, on hi ha una que és la referència, que és la barra unitat, i llavors, amb un color diferent, tenim una barra que és que aquí ve representada per una meitat, que la seva longitud és la meitat que la inicial, i en tenim dues. Llavors tenim amb un altre color unes barres que la seva longitud és un terç de la inicial i en tenim tres, i així successivament. La gràcia del quadre de fraccions unitàries és que cada fracció ve representada per una longitud diferent. Llavors el que sí que és importantíssim és que la referència sempre ens la marca la barra unitat. Llavors us proposem tres activitats entorn a aquest material, que a diferència d'altres és un material molt específic. La primera activitat consisteix en veure per què utilitzem els noms de numerador i denominador quan parlem de les fraccions. Clar, nosaltres per què sabem que aquesta barra representa una meitat? Doncs no només perquè en caben dues dintre la unitat, sinó perquè aquí hi ha un dos. Per què sabem que aquesta representa un terç? Doncs mira, perquè aquí hi ha un tres. O perquè aquí hi ha un quatre, sabem que és un quart. És a dir, quin és el terme que dona nom precisament a cada una d'aquestes unitats, d'aquestes barres? El denominador. Donar nom és denominar. Això és molt bonic. I ara pensem, aquí tenim un quart, ara aquí tenim dos quarts, aquí tenim tres quarts. Quin és el terme que dona el número d'unitats que tenim? El numerador. Numerador ve de número, no? Per tant, tres quarts, perquè n'hi ha tres d'aquestes peces, no? És bonic aquest origen de denominador i numerador. Llavors, a partir d'ara ja no els anomenarem més el de dalt i el de baix, sinó que ja parlarem de numerador i denominador. Una segona activitat pot ser la de comparar fraccions o de fer fraccions equivalents. Llavors, què és més... quina fracció té un valor més gran? Dos terços o tres cinquens? Doncs anem a veure-ho. Si posem els dos terços un darrere l'altre i posem els tres cinquens un darrere l'altre, podem veure que clarament els dos terços tenen una longitud major als tres cinquens. Per tant, dos terços és més gran que tres cinquens. Així com podem fer comparació de fraccions, l'altra cosa que podem fer és intentar buscar fraccions equivalents. Llavors, per exemple, si suposem que tenim la fracció d'una meitat. Llavors, podem aconseguir aquesta longitud però utilitzant peces que no siguin mitjos? Anem a veure-ho. Podríem agafar una peça d'un quart i una peça d'un quart i veiem que la longitud és exactament la mateixa. Per tant, hem trobat dues fraccions que són equivalents. Un mig és equivalent a un quart. Llavors, també podríem trobar 4 vuitens o 5 desens. Si haguéssim posat terços, no haguéssim arribat a tenir la mateixa longitud. Fixeu-vos que la fracció ens dona més informació que el seu valor, perquè això, quan tenim 5 desens, ens indica que estem mesurant amb desens. Bé, la tercera activitat és sobre suma i resta de fraccions. Nosaltres ens podem plantejar quant val la suma d'una meitat més un terç. Es tracta de mesurar això amb una unitat que vagi bé, que doni exacte, no? Per exemple, podríem provar els cinquens i veuríem que els cinquens doncs, no ens mesuren exacte aquesta suma de dues barres. Podem anar provant amb diverses unitats i finalment ens donem compte que el sisè sí que ens permet mesurar exacte la longitud conjunta. Per què? Perquè ens permet mesurar exacte una longitud i altra, no? D'això se'n diu fer comú denominador. Fer comú denominador es tracta de trobar una unitat que ens permet mesurar les dues longituds de manera exacta. Igualment es pot fer la resta, no? Només que la resta posaríem això i llavors doncs, ho substituiríem per peces d'un sisè i veuríem que al final ens queda una peça d'un sisè. Llavors, anem a fer unes petites observacions. Fixeu-vos que aquest material, en podem tenir un que sigui el que manipula el professor, però aquest material el podrien construir els alumnes. La pròpia construcció ja ens ajuda en l'aprenentatge.
Llavors, clarament, aquest material és una connexió entre l'aritmètica i la geometria, perquè estem relacionant valors concrets amb una longitud, i llavors aquest material és ideal per fer-lo servir sisè de primària i primer d'ESO, perquè ajuda molt a entendre bé el concepte de què són les fraccions, com se sumen, com se resten, i llavors va molt bé. Hi ha un material que és molt que podria ser semblant, té algunes diferències, que són els sectors circulars com aquests. Llavors, en aquest cas, la unitat és el cercle, en comptes de tenir una magnitud longitudinal, és angular. Per acabar, ens heu de permetre que posem dos reptes, també, més d'un. El primer, ens basem en l'esquema que hem mostrat abans, aquest, i ens agradaria fer-vos una pregunta. Si agaféssim aquest punt, aquest, és una pregunta ja per portar classe en cursos més avançats que els que dèiem abans, quina seria la funció que passaria per tots aquests punts? I un segon repte, si volguéssim multiplicar, per exemple, un terç per una meitat, podríem, a l'hora d'explicar-ho classe, fer servir aquests reglets? Serien útils? Us recomanem que per contestar aquesta pregunta penseu en un material que també està a la caixa, que és aquest.